Em sembla que sí que hi ha una programació més intensa a quart, no? Sí, a cicle mitjà, jo recordo que van començar primer amb una sensibilització a partir de les pel·lícules Disney. També hem vist El caso de Lorenzo, ara no sabria si a tercer o a quart, però també l'hem vist. I a quart ja és la dinàmica en si. Doncs hi ha una rotació, fem grups de 5 nens i aquest any ha estat cada dijous, doncs aquell grupet de 5 nens se'n va fer plantes, hort, el que calgui, i el cas és que els nens van supercontents i tornen superencantats. No, jo crec que és un tema que normalment no es tracta. No es tracta. És cert. És un tema incòmode, és un tema tabú i no es tracta. Doncs mira, jo quan em va tocar fa 2 anys com presentar l'activitat que anàvem a fer amb les plantes, amb el Sergio i els usuaris, que no sabia posar-li paraules de com explicar de manera adequada als infants el que és la salut mental. Em costava moltíssim. I va venir el Sergio, que és l'encarregat, i ho va explicar d'una manera que dic, ostres, és que és així. Però a mi no em sortia dir-ho de manera natural, pel que deia la Sara, perquè sembla que sigui un tabú, o com depèn de quina paraula utilitzis es pugui malinterpretar, no? I també em va sobtar molt que l'altre dia li van preguntar a una nena de la meva classe què és la salut mental i ho va explicar superbé. I vaig pensar, ostres, que xulo, no? Perquè és això, els infants no tenen aquests prejudicis i ho expliquen amb una naturalitat que els adults doncs potser no en sabem si no hem treballat amb això, no? I et puc dir que jo de petita a l'escola jo no recordo haver-ho treballat. No, jo tampoc. Jo tampoc de nena no havia fet res de salut mental ni... No, absolutament res a l'escola. Ja d'adulta. A mi sempre m'ha interessat el tema de la psicologia, jo tinc la carrera de psicologia, llavors, la salut mental l'hem treballat molt a la carrera, però ha estat com una voluntat particular que m'ha interessat aquest món i m'he format, però no perquè a l'escola hàgim treballat res, no. Perquè és que no havia conegut aquesta realitat tan de prop, tan vivencial. I fer-ho m'ha fet veure que existeix aquesta realitat. Sí, realment els nens no jutgen. Ells valoren l'activitat, si l'activitat els agrada, encantats. Tant els dona quina és la persona que està a l'altre costat. Mentre en aquell moment l'activitat sigui de gaudir, sigui bonica, i la veritat és que és una bona activitat. Amb els infants de segon ho veuen com molt natural, inclús ni pregunten, aquestes persones que ho veuen, saben el que passa, però vull dir, no jutgen, i és molt bonic veure que de ben petits realment no tenen aquest prejudici. Els de segon van anar a veure l'obra de teatre. També. I els nens sortien amb signatures i dedicatòries fetes pels usuaris. Jo vaig llegir alguna i eren increïbles les dedicatòries, del tipus espero que això no et passi a tu, però si et passa sempre es pot sortir. I te n'adones que són persones molt treballades, que els usuaris d'AREP són persones molt treballades. No només que són molt vàlids i molt aptes a nivell de tasques d'horticultura, sinó que també són molt vàlids dintre de l'aula. La seva opinió, el que els hi passa... Vull dir que els nens els escolten amb molta atenció. A les reunions de començament de curs, les tutores sí que expliquem diferents activitats que fem al llarg del curs i una és la d'AREP. I les famílies ja són coneixedores perquè és que ja és un projecte que portem diversos anys treballant junts, l'escola i AREP. I és un projecte ja molt conegut i ja ho saben. Les famílies veuen que els infants s'emporten uns valors socials que fora, en el dia a dia potser no es treballa tant, i ho valoren positivament. Sí, i després,
quina família no té algun cas o algun d'acord, o ha tingut, o perquè, bueno, no sé, hi ha situacions que tampoc són permanents, n'hi ha que sí, però n'hi ha que no, són etapes de la vida. Hem treballat molts valors, encara que sembla que no tingui relació, mitjançant les plantes, no? Perquè el Sergio explicava que quan tu comences a plantar una planta, poses una llavor, poses moltes expectatives i potser si després tens les expectatives molt altes i després resulta que la planta no surt, potser tens frustració, et poses trist, estàs molt negatiu i aleshores això potser ho relacionava amb les persones que poden patir problemes de salut mental. I a partir d'aquí hem treballat molts valors, hem estat xerrant el que és la frustració, com ens sentim, com es poden sentir aquestes persones i de veritat que, ostres, li hem donat una volta a tot això. Empatia, dignificació, respecte. És una bona activitat tant pels usuaris d'AREP com pels nens. És un bon vincle d'unió. Sí, perquè els usuaris d'AREP ajuden als infants i els infants ho reben com ostres, que bé, m'estan ajudant a fer la tasca que jo haig de fer. I al revés, també, els usuaris d'AREP també, suposo que ho deuen viure com, ostres, que xulo, tinc una tasca a fer i tinc un propòsit, no? La veritat és que sí, que el recomanem. Sí, de totes sí. També, conèixer-ho també els hi pot anar bé de cara a un futur, perquè ningú està exempt de patir algun trastorn al llarg de la vida. Els pares estan oberts i tant, ho veuen molt bé, i els nens també, no hi ha cap cosa que ens digui que no continuem. No, al contrari.